Aquesta medalla ha costat molt més patiment que cap de les altres que ha guanyat na Maria en tota la seva carrera. Ara feia 22 anys que no competia, però des de fa un any i mig és professora de spinning i això l'ha animada a presentar-se al Mundial Màster que s'ha disputat a Manchester. Me trobava bé i vaig dir, bueno, doncs per què no presentar-me? Em fa molta il·lusió. Té 46 anys, havia de competir en la categoria de 45 a 49 anys. Es veia en condicions de fer un bon paper en persecució individual. Però quan hi va arribar es va trobar una sorpresa. L'organització va juntar la seva categoria amb l'anterior, de 40 a 44 anys, i a l'eliminatòria va quedar fora per dècimes. I de sobte veus que tots els teus somnis, il·lusions i tot el que tenies se m'ha anat tot enfonsat, saps? Van replegar, jo em vaig posar a plorar, bé, va ser un drama, no? I res, quan anem a l'apartament, en Toni Toler, que és el que m'ha estat entrenant durant tot l'any, se va ficar a la pàgina web del Campionat del Món i de sobte em va dir, Maria, estàs classificada per la final? Entres a disputar la plata. I jo dic, què dius? I varen tornar corrent cap al velòdrom. Però bueno, no estem en condicions, perquè havia tingut com un xoc. Però bueno, al final vaig dir, bueno, anem, tens la plata, almenys segur tenia la plata. I amb la plata es va quedar. Jo de les medalles que tinc, aquesta ha estat la que més he patit i la que més sentiments m'ha provocat aquesta. I més que res per tota la gent que m'apoyava i tal, més que res per ells. Per això vaig veure que se m'enfonsava tot. Encara no sap si l'any que ve tornarà a participar al Mundial, però si ho fa, confia que estigui més ben organitzat i que no faci ni desfacin categories tan alegrement.